Buen día, amigues y amigues de Compromís Primavera Europea. Estem así en el Parlamento Europeu, en Bruselas, en el vostre Parlament. Esta semana no hem tingut ni sesió plenària ni tampoc comissions. Si pensareu, ¿i què fan els eurodiputats quan aquestes coses no passen? Pues fem moltíssimes activitats. Vos vaig a repassar un poc el que hem fet esta semana. Començarem el dimarts per la vesprada presentant el documental Frankenstein. Després ve un número, però no me recordo el número. Frankenstein, que tracta precisament de l'accident d'aquell tren, l'Albia. Se'n recordeu que anava camí de Santiago de Compostela i que va costar la vida a 81 persones. Les víctimes, els familiars de les víctimes estan absolutament desemparades. Han vingut així al Parlament Europeu a presentar una petició perquè no hi ha una comissió d'investigació ni del Parlament Espanyol ni del Parlament Gallec. I gràcies a la nostra companya Ana Miranda, del Bloque Nacionalista Galego, van poder hostatjar, com se diu així, aquesta activitat i presentar així en el Parlament aquest documental i parlar amb les associacions de víctimes. Una situació terrible que per als valencians, per desgràcia, és molt coneguda i ens sona molt al que passava en l'accident de metro que patirem a la ciutat de València. La mateixa indefensió per a les víctimes i el mateix culpable, i el Partit Popular que no escolta a la gent, fins i tot quan hi ha un drama darrere. I l'endemà continuarem amb moltíssimes activitats. De bon matí, una reunió amb persones de la comunitat mossavita, que són un grup dels amazic, nosaltres els anomenem els berbers, sabeu que viuen en Algèria i que estan patint una persecució per part del govern important que fins i tot ha causat víctimes mortals, i venien així a presentar la seva situació i les seves denúncies. Jo soc membre de la comissió de Magreb i per tant era important que es rebera i que es donara l'oportunitat d'expressar-se així en el Parlament Europeu. I d'allà, corrents a la presentació de la fulla de ruta per la diversitat lingüística, una reivindicació, la diversitat lingüística europea que nosaltres coneguem molt bé. Per primera volta, i és un orgull, i és una situació molt important poder explicar-ho, per primera volta n'hi havia representants del govern valencià, el director general de política lingüística, gent del departament. Per primera volta el govern valencià, així en Europa, així a Brussel·les, es mostra a favor, partidari i actor important per lluitar per la preservació de la diversitat lingüística i la defensa de les llengües minoritzades, com és la nostra, com és el valencià. Després, corrents cap ací, cap al Parlament de Neu, a tancar un acte que patrocinàvem nosaltres mateixos, els nostres companys d'ECO han estat treballant molt en això, per a defendre una nova política energètica a l'estat espanyol. Ja sabeu que ho hem denunciat moltes vegades, tenim l'energia més cara, tenim l'energia més insostenible, més contaminant i que a més està creant pobresa energètica i fent que molta gent visca molt malament. Denunciarem això i encara per la vesprada vaig tindre l'oportunitat de participar en un acte organitzat per Copa Cogeca, que és l'organització d'agricultors, de productors agrícoles i de cooperatives més important d'Europa, sobre el paper de la dona en les zones rurals. Ja sabeu que jo estic en la Comissió de Dona i en la Comissió d'Agricultura i, per tant, havia de participar. Sense dona que puga viure en el món rural, sense dones agricultores, no hi ha futur per al món rural i això és important defendre-lo i denunciar-lo així en el Parlament Europeu. I avui mateix, ara, acabem el nostre acte dedicat a l'agricultura sostenible i la gestió del territori. Bàsicament, volíem reivindicar que els agricultors també són gestors del territori, que si abandonen terres, que si no podem viure en el medi rural, estem perdent la nostra tradició, estem perdent producció, estem perdent paisatge, però estem perdent també la vigilància sobre el territori. Per tant, tenim plagues, tenim incendis forestals i una situació que no podem admetre. Estem molt contents, ha funcionat molt bé, n'hi havia gent de la Comissió d'Agricultura, de la Comissió Europea, i és important que hagin pogut sentir de primera mà les reivindicacions dels llauradors, i estem molt contents d'haver dut a molta gent implicada en el sector. A l'Associació Valenciana d'Agricultors, molt agraïts, a la Unió de Llauradors, molt agraïts, i a persones que es dediquen a diversos projectes allí en el nostre país, en el país valencià. I encara ens queda esta nit una activitat molt, molt, molt especial, de la qual estic molt orgullós i molt content. Esta nit celebrem així, a Brussel·les, la festa Estellers. Ja sabeu, Estellers, el nostre gran poeta, una festa que reivindica la poesia, les ganes de viure i la figura del nostre poeta universal. Estellers, des de Burjassot, des del meu poble, també el vostre, esteu convidats a molts llocs del País Valencià, d'altres espais i finalment així en la capital d'Europa. Ja sabeu el que deia Estellers, la consciència de no ser res si no s'és poble. Gràcies, amigues i amics de Compromís, per donar-me l'energia per continuar així en el Parlament Europeu, en Brussel·les, en el vostre Parlament.